els porta. Sempre hi ha estat Consorci X, sempre. I bueno, voldria fer uns quants agraïments. A veure, clar, quan parles a la gent tens que no pots parlar i dir-los tots, sinó, ho dic en general, com a representants, però sobretot persones que han tingut importància. Llavors, de missions, la veritat jo no els conec ja, la gent de missions. Un agraïment especial, a Ferran. M'ha ajudat molt amb tot. I sabeu al que em refereixo. No vull dir quines qualitats té, perquè tots les coneixen. No cal. Bueno, infermeria, per mi infermeria ha sigut Angelina. A la vida només he tingut dues parelles. La sentimental, des dels 21 anys, i l'Angelina, doncs, aquests 28 anys. La veritat és que m'ha ajudat molt i amb tot. Jo tampoc ara... Som molt diferents, eh? Però... No. Tenim alguna cosa que tinc molt. I 8 coordinadors. Molt ràpid. A veure, home, aquí no té preu. Tenir professionals com la Maria no té preu. Però a més a més ho sabeu. Podria dir altres, eh? Però bé. És la representació. Voldria parlar del Sandy. A veure, tu... Sí! El Santi, vull dir, quan vam començar aquí, tots dos vam fer papers difícils. Ell com a coordinador i jo, diguem-ne... Com a líder de l'oposició. Però ja que ho dius, potser algun moment no vaig estar a l'altura. Sí, que vam dir l'altura. Però sí que és veritat que sempre hem tingut una bona amistat. I tant. Que dura fins ara. I tant. És a dir, i amb això segur que estarem d'acord amb tot, amb la Irene, eh? Fixa't bé. Però normalment... El Santi, molt bon professional. Molt bona persona, molt bon amic. Gràcies, Jordi. És un home. Quan vaig deixar de ser coordinador, no vaig arribar a aguantar els 2 anys. Em va substituir un altre coordinador. Cap perdó, no caldria dir-ho, però ho diria. Que era d'aquells que tirava la pedra i amagava la mà. I deia... Jo... No. Sí, senyor, gràcies. No sé si era teatre, això. No sé si era teatre. Però, en canvi, hi ha una altra persona que, cansat de teatre, i que ha fet direcció a teatre. I, en canvi, quan va ser coordinador no va fer teatre. Comunicatiu. Sabia escoltar. Missatger. Sabia transmetre, tal com ha de ser, de baix cap a dalt. I transparent. Em sembla que no n'hi ha. Em sembla que no n'hi ha.
ja per acabar, clar, m'agradaria que em continuéssiu, m'agradaria que em féssiu el regal que desitjava, que no és ben bé aquest, que m'ajudeu a tenir un substitut, perquè no està a les vostres mans. Bueno, estem en aquest procés d'especulació, esperem 3 o 4 mesos, que això ens estalviarem, després el posarem al 40%, o... bueno, jo ja firmaria, amb un substitut ja, el 70% ja firmaria. Però ara és així, no? Però la veritat no m'agrada. Després, home, els metges els haig de fer un missatge una mica crític. Potser m'equivoco, Els temps són molt difícils, sí, però hem de recordar per què hem estudiat. Hem estudiat per fer una medicina que la sabem fer. Sabem com hem de diagnosticar, tractar, ajudar, seguir els nostres pacients. I ho sabem fer. I prova d'això és que molts de vosaltres sou tutors. Però això a dalt no ho saben, eh? Quan dic dalt, dic els gestors. Per tant, jo crec que nosaltres, quan érem joves, ho dic pels que tenen ara 30, 40, 50, érem bastant més rebels, I ens hi enfrontàvem. No pot ser que un dia ens hi enfrontem i l'endemà, ja, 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 no. Esteu tregant molt, No anem bé. Per mi, em puc equivocar. Però és que, a més, esteu en el lloc clar, en el lloc clar, el pacient. El pacient també té uns drets, i és que tenir una bona medicina. I aquests de dalt no miren una bona medicina, miren una bona economia. No ho sé. Ho veig així, potser és que ja tinc 65 anys, no? Encara no. Els temps són difícils, però jo crec que hem d'anar per aquí. Vull dir, nosaltres hem de dir que coneixem els pacients, que coneixem on estem, com ho podem fer millor, no al revés, Perquè cada vegada que toquen alguna cosa, ho espatllen. Cada vegada que toquen alguna cosa, ho espatllen. Ho veig així, igual no ho veig. Ha sigut un plaer estar amb tots, una bona amistat, espero que això ho mantinguem. I em fa tenir una mica de por passar de metge a pacient, Tal com està el pari.